Relacions laborals. Dret. Relacions laborals. Dret. Aquí a Pompeu. Grau de dret. Relacions laborals. Estudis de dret. El dret, doncs jo diria que d'alguna manera és la manera que els ciutadans tenim de regular les nostres conductes perquè ningú abusi dels altres. Volia fer alguna cosa relacionada amb el dret i amb economia. Bueno, vaig sentir que a la Pompeu amb aquest grau anava molt bé a l'hora d'obrir feines, obrir portes, també amb les hores de pràctiques i optatives. Me l'han recomanat molt i té molt de prestigi. Quan vaig venir de xerrada em va agradar molt com ho van explicar tot i em va semblar molt ben organitzat, me va inspirar confiança. Aprendre moltes coses, el màxim que pugui, formar-me molt bé i trobar una feina gràcies a haver-me format aquí.